Com és una pilota de futbol? És un poliedre irregular, formada per cares regulars. Concretament, és l'únic ocedre truncat. Està formada per 32 cares poligonals, de les quals 12 són pentàgons regulars i 20 són hexàgons regulars. Té 90 arestes o costures. Cada aresta està compartida per dos polígons. Té 60 vèrtexs. Cada vèrtex està format per 3 arestes. Cada pentàgon està rodejat de 5 hexàgons. Cada hexàgon està rodejat de 3 pentàgons. I de 3 hexàgons. El volum d'un poliedre és el 86,74% del d'una esfera. Si corbem les cares, és a dir, l'inflem, el seu volum passa del 95% del d'una esfera. És un poliedre convex. Per tant, una pilota de futbol no és una esfera perfecta. I no es pot construir a partir de cercles.